Aquest comerç té un problema en un moment donat de relevo generacional i d'un desfase quan realment comença a vindre el comerç asiàtic. El comerç asiàtic ve aquí en unes fórmules d'alquiler horribles, horribles en el sentit de que trenquen el mercat de l'alquiler i al final el comerç és el comerç, el comerciant és el comerciant. Molta part del comerç que té, què fa? És més rentable alquilar que explotar-lo, i com damunt no té relevo generacional, doncs què fa? Abandona els locals i el que fa és alquilar-los, i aquí hi ha el trencament, però el trencament d'això no ve en aquests moments, ve més enrere quan hi ha la liberalització de les grans superfícies i de l'horari comercial. Això també afecta al comerç, al xicotet i al mitjà comerç. Tota sèrie de coses el que fa és anar mermant l'interès del comerç, i a partir d'aquí venen comerç asiàtic, això són oles, el comerç hindú, que el comerç hindú estava molt aposentat en Andorra, d'Andorra s'havia anat a Canàries i després ha vingut a Benidorm. Hi ha uns nichos de mercat en el que hi ha un segment de població que va i copa aquest mercat. Pot ser que algun dia, ojalà no passi, no li passo a l'hostaleria, perquè també seria horrible. Llavors què fan? Destrueixen el xicotet comerç. En Andorra va passar algo paregut fa molts anys, quan els de Canàries van intentar fer el mateix al comerç andorrà. Entonces el comerç andorrà era el que va ser després a Benidorm. La gent anava a comprar, la gent va a comprar com venia a Benidorm, venia a Benidorm a comprar, venia a passar les vacacions i a comprar, a consumir. Tota aquesta sèrie de coses el que ha anat fent és d'alguna manera distorsionant el comerç. Els vols de low cost han destruït també la compra del comerç. Tothom recordarem fa molts anys que no hi havia, en una època dorada, no hi havia ningú turista que no portés un burro d'un metro d'altura, o sigui, que anaves de l'aeroport d'Alacant i allò era, tothom anava en un burro d'això. Tot això el que generava era inversió, manyanites, tota sèrie, lladró, caixes, venia una quantitat de coses que la gent venia a comprar, ho emportava a l'avió en el tema de turisme d'avió, i entonces això és molt important. Tot va en contra del comerç, sempre ha anat en contra del comerç, quan representa que al ser low cost el que fa és gravar i ja només pots portar una motxileta. Què fa? La gent ve, consumeix i apenas compra res. En quant a grans superfícies, o en quant al que m'acaba de preguntar, en algun moment donat es dona més l'opinió de que com més lluny està el queso de la rata, menys possibilitats hi ha de que se menja. Entonces, com més lluny estigui la gran superfície del casco històric de la zona comercial, sempre serà millor. I això és el que en algun moment es va luchar, de que Continent estiguera fora el més lluny possible de Benidorm, i això era el que podia mantindre més el comerç en tots els aspectes, línia blanca, línia marró, consum d'alimentació, una sèrie de productes que s'han anat mantindre des d'aquí. Una vegada s'ha anat ampliant a que ha hagut més grans superfícies i més prop, lògicament el comerç ha anat en declive, cada vegada ha anat pitjorant, pitjorant en el sentit de el que hi ha, i el que realment sempre jo particularment he pensat que devíem d'haver anat millor a la comercialització, a fer comarca, i la comarca el que no podem fer és tindre un centre comercial en Benidorm, un en Alfàs, un en l'Albir, una piscina en Alfàs, o sigui que devíem d'haver diversificat quan hi ha pocs quilòmetres de població, que és la mateixa població que conviu d'un puesto cap a l'altre. Municipalitzar ha sigut important. Entonces no podem tindre un centre comercial en Benidorm,
un centre comercial en Alfàs, un centre comercial en l'Albir, i aquestes coses, la comarcalització és important, i el comerç ha tingut aquest problema com a millor altres sectors, i no sols de Benidorm, sinó havia un comerç esplèndid en la vila, havia en Altea, o sigui que anaves als pobles, i cada poble tenia un nucli comercial important, que la gent anava a consumir, que la gent vivia, que la gent anava a conviure amb els comerciants i a fer una mica de caliu, no? Doncs aquesta sèrie de coses el que han anat fent és apartant-se, i el comerç, com dia Mario Gaviria, pues és el que té que tindre una cadira a la porta per a poder sentar, perquè la gent vol conviure, i tu vas al comerç com antigament i el que vols és parlar amb la gent, amb el comerciant,